La neteja dels quiròfans és tot un repte i hem d'assolir-ho entre l'1 i el 15 d'agost, perquè a partir del 15 es vindrà del Servei de Medicina Preventiva a fer mostreig conforme està tot ok per començar les intervencions. Per l'altra banda, tindrem una PDA que es fa amb mostres visuals de la neteja. Es prenen mostres visualment i fem la traçabilitat. I aquest aparell que es diu l'ominòmetro, que va amb aquest hisopo, es fa de forma científica el mostreig de les neteges de la matèria orgànica. Per altra banda, com tenim aquest gran passadís, tindrem una màquina que a la vegada que neteja, una màquina mecànica, que a la vegada que neteja, després no ozono per assegurar-se bé la neteja i la desinfecció del quiròfan, sobretot de la part del passadís. Les sales de quiròfan van a part totalment, que es farà igual com es fa fins ara.